Aquest curs és diferent, tots ens hem de protegir i estimar-nos més que mai. Tots som essencials, mascaretes i mans netes, dins del grup te la pots treure i a la motxilla un recanvi i tot ben desinfectat. No ensenyis el nas, posa-la bé que et cau. No la podem compartir, però hi ha moltes per triar. No ensenyis el nas, posa-la bé que et cau. La distància cal mantenir fins que acabi tot plegat.